Àngels Gregori és una jove poetessa de la comarca alacantina de la Safor. Pel seu poemari, Quan érem divendres, s'ha endut el Premi de Poesia Jocs Florals de Barcelona 2013. Llicenciada en literatura comparada per la UB, la seva obra ha estat traduïda en diversos idiomes. Fa 10 anys que viu a la nostra ciutat. Quina sort tenir sempre Barcelona i quina sort que tinc també de tenir uns pares que confien i que han confiat suficientment en mi per no deixar-me tornar a València. Enguany hi ha hagut una novetat. Amb motiu de l'any Espriu, s'ha atorgat el Premi Extraordinari Salvador Espriu al catedràtic de la UB, Carles Miralles, pel seu poema Hi ha feres d'altres temps, a hores d'ara increïbles. Aquest acte dels Jocs Florals ha donat el tret de sortida a la Setmana de la Poesia de Barcelona. En moments així és quan necessitem més que mai la força de la paraula que ens ajuda a transmetre bellesa, emocions, però també a reflexionar i a denunciar les injustícies. Fins al 14 de maig, més de 30 activitats en una vintena d'espais de la capital catalana permetran que la poesia arribi a tothom, amb la presència d'autors de casa nostra i també d'àmbit internacional.